El passat dissabte, 19 de maig, va tindre lloc altra actuació dins de la programació del MAC. Els ciutadans es van reunir a l'amfiteatre de Felip Weber per a presenciar un espectacle subtil i commovedor. L'objectiu de l'espectacle donar-li importància, la importància que té a l'aigua, i això pues, transmetre-ho al públic. És un espectacle en un punt conceptual que no explica una història molt concreta, sinó que igual cadascuna de les persones del públic pot fer-se la seva idea. Però vamos, el que volem transmetre sí o sí és que l'aigua és vida i s'ha de tindre cura d'ella. Aigua, la nova producció de NUC, una companyia de Vila-real sorgida de l'Unió de Xa Teatre i 23 Arts, va agradar molt al públic per la seva força poètica i visual, però també pel seu rerefons emocional. Al llarg de l'espectacle s'utilitzen xanques, s'utilitza dansa, s'utilitza interpretació teatral, s'utilitzen tècniques de circ, però clar, no podríem catalogar l'espectacle, per al meu parer, no podríem catalogar l'espectacle en cap tècnica en concret. Va ser una reflexió a 10 metres d'altura amb xanques, dansa aèria i acrobàcies sobre la importància de cuidar i respectar el medi ambient. En el tint, també valors humans com l'amistat o la solidaritat. Alba Blanco, Sara Gil i Xavi Castelló van ser els encarregats d'interpretar una metàfora sobre el nostre pas per aquest planeta, en la qual no va faltar l'aigua, el bé natural més preuat. Aquest espectacle és de la companyia NUC, que s'ha creat per a aquest espectacle en concret. Perquè nosaltres sí que tenim un recorregut, som Xa Teatre, de fet, així a Mislata ja hem estat alguna vegada també, i això, i el que passa és que com Xa Teatre sí que fa teatre circ. I per no confondre tant a programadors com a distribuïdors, en un punt vam pensar que com s'utilitzaven altres, o sigui, s'utilitzava altra manera de treballar, li vam posar a la companyia NUC. La companyia de Vila-real va aconseguir omplir l'amfiteatre de Felip Weber amb aigua, una metàfora del nostre pas pel planeta. A mi que em sembla que des dels ajuntaments s'organitzen festivals al carrer, me sembla meravellós. Per què? Perquè penso que és la manera d'acostar, d'apropar en un punt el teatre a tota la gent. Perquè tu, per anar a un teatre, a una sala, ja has d'anar amb la voluntat i sabent que vas a... Moltes vegades també són els espectacles gratuïts o estan subvencionats o... però en el carrer, o sigui, són espais que no estàs acostumbrada a veure teatre. Avui mateix anem a treballar en un amfiteatre, que sí, en un punt està preparat per a fer històries teatrals, però que me sembla meravellós. O sigui, els projectes al carrer, de totes les arts, siga teatral, siga de pintura, siga de dansa, me sembla meravellós. És, en definitiva, una obra subtil per aprendre a cuidar-se, cuidar l'entorn i gaudir en harmonia. Un espectacle que va ser molt ben rebut per tots els assistents.